la confiança, perquè sempre se porten superbé, a totes les classes, a tots els superprofes, super... Vale, i tot super. Aquí a l'Assumpció estic supercontent. Així que, a veure si passem una horeta molt amena. Vale? I, important, qualsevol dubte que tingueu, inquietud, algo que vulgueu comunicar, aixequeu la mà, digueu el nom, així vos conec una miqueta i parlem. Vos pareix bé o què? Sí. Sí? Genial. També vos comento, d'acord? El que és la presentació la farem en bilingüe. En castellà, amb diapositives, i jo parlaré en valencià, ¿vale? Perquè sempre pot costar una miqueta algun alumne o el que siga. ¿Vale? Així que ho farem així. I si voleu, doncs comencem. Com molt bé ha dit Emili, avui és el Dia Internacional contra l'Assetjament, contra l'abús escolar. ¿Vale? O sigui, que millor data que avui per a fer una xerrada constructiva i que puguem aprendre tots. D'acord? Així que comencem. La primera diapositiva, cos escolar, amb el pla que tenim a l'associació, l'educació per a conviure. Minacae, com us deia anteriorment. El primer que hem de saber és la diferència entre violència escolar i bullying. I el que fico aquí baix, ¿vale? No tot és bullying. És superimportant que tingueu aquesta idea, perquè per desgràcia pareix que està de moda el tema del me hacen bullying, me hacen bullying, me hacen bullying, o me hacen ciberbullying. No, no tot és bullying. Llavors, afortunadament, en la majoria dels casos, el que podem patir a l'escola és algun tipus de violència escolar. ¿Vale? I ara passem a diferenciar-lo, perquè crec que és el que és important. El primer que hem de saber què és la violència escolar. Home, Javi, això de violència sona molt fort, és una paraula com fea. Sí, sí, perquè són conductes, com veieu aquí, conductes negatives dins del col·le. A lo millor creiem que ha fet algo que no estem d'acord, però faltar-li al respecte, això és negatiu també. Pintar les taules, trencar un ordinador, sí, insultar els companys, ficar pimotes, riure'ns d'ell, tancar-lo a lo millor dins d'un armari... Tot això és positiu o negatiu? Què penseu? Però en canvi, vindre a escola, estar callats, ordenats, fer cas als professors, respectar els companys, treure les millors notes possibles, disfrutar del pati, dels amics... Això és positiu o negatiu? Positiu! Doncs pues mira, ja m'esteu demostrant que són molt intel·ligents, ¿vale? I bones persones. ¿Vale? Això és importantíssim, perquè és la base per arrencar bé el que és la xerrada. Ja tenim molt clar el de la violència escolar, les negatives i de manera puntual. ¿Vale, Javi? Llavors, això del bullying què és? Bueno, pues, aquí ho fica molt clar. Paraula d'origen anglès, què significa assetjament? Bullying és com acoso, agobiar, fastidiar a algú. Sí? La paraula agobiar la coneixeu? Ostres, m'estàs agobiant, sí o no? Vos heu sentit, segur, jo sí que m'he sentit alguna vegada així. Sí o no? Ostres, és que m'agobies, és que, ostres, això... Sí, tot això que m'he creat una agonia, doncs podria ser això, ¿vale? Com una agonia. I és una conducta negativa o conductes negatives dins del col·le, però amb característiques pròpies. I jo vos fico un exemple, con nombre i apellidos, i ara m'explicaré. Vale, Javi, dius tu que la violència escolar és una conducta negativa i el bullying també, doncs jo no ho entenc. M'explico. Javi, aquí a classe hi ha algú, Javi? Sí. Sí, no? Aquí. Javi i Xavi. Javi i Xavi, perfecte, com a tens. Perfecte, ja som tres. I imagineu, aquí som tres, a la resta del poli igual que som 15, per dir-vos alguna cosa. Sí? I a Vinaròs què podem ser, a lo millor? 80, 90, 100, no ho sabem, veritat? Sí? Però què me diferencia a mi de Vinaròs? O a tu de mi? Per exemple, que jo tinc uns apellidos diferents als teus, veritat? Sí. Sí o no? Jo tinc una cara diferent, sí? Però sobretot vull centrar en el tema dels apellidos. Doncs el bullying és el mateix. Parescut a la violència escolar, però té uns noms i uns noms que li fan diferent. Llavors, com reconeixerem el bullying, Javi? Perquè, ostres, és que encara no m'ha quedat molt clar. Doncs, nois, escolteu, és important, ¿vale? El nen, doncs, potser és més dèbil, o té menys edat, menys amics, és més callat, o més callat, és més callat, o més callat, sí? Llavors, se produeix una indefensió. Us ficaré un exemple, ¿vale? Un dia a una classe un noi me va dir, ja Javi, però que a mi, si me vienen i me quieren agobiar, buah, porque yo llevo mis puños, ¿sabes? Le meto dos puños y luego abro la puerta y me voy. Bueno, no és la millor opció, perquè si gano és mai la millor opció, ¿vale? Però el millor sí el fugir. Digue, passo de tu i me'n vaig. És una defensa. Sí? Ens podíem defensar. Ja, Javi, però començo, que sóc de Vinaròs, la vostra classe.
i començo a dir-li coses dolentes a Pedro, o a agobiar-lo, despentinar-lo, tirar-li la sang. Pedro dirà, ei, passa l'home Javi, deixa'm en pau, no m'agobies, eh? S'aixecarà i se n'anirà, vale? Amb tots. S'ha defensat o no? Sí. Sí. Ha passat bé, superbé. Sí, no té què fer. Vale? Però què passa? Si arriba l'hora del pati, vale? I jo no sóc de segon combat, jo sóc de cinquè. Cuidao, i ja no vinc a soles, vinc amb quatre amics meus. Sí? I quan vatos, jo espero que marxeu, i dic, no, marxeu, allò marxaré. Tanca la porta i tanca amb el testillo. I tinc un allí que controla, que ni surt ni entra ningú. I jo, amb tres més, vaig a Pedro. I li faig el mateix d'abans. Li despentino, li llevo la samarreta, li tiro la motxilla, li baixo els pantalons... Ei, tot el que vos dic, ja sé que ara em pot fer gràcia, però passa, eh? Pedro se'l podrà defensar. No, dic Pedro com pot ser Maria o pot ser qui siga. Pedro es podrà defensar. No. Per què? Sí. Pot marxar o no? No. Per què no pot marxar? Perquè la porta està tancada per un altre més gran que jo. I és més, aquí Pedro té a tres persones, ja no té sola ni la una. ¿Vale? I mentre que jo li faig una cosa, per darrere ve l'altre i li tira la motxilla. L'altre és un exemple de no poder defensar-me. Ho enteneu el que vull dir? Sí. Sí? Ahir estem parlant d'un possible cas de bullying, si això se continua repetint. Sí? Mantenir una miqueta, el bullying és com algo més seriós, algo que realment és més seriós, ja que ens ho hem d'agafar com algo més preocupant, ¿vale? És important que ho sapigueu. La intenció de fer mal. Vosaltres penseu que jo realment, jo la meva intenció, amb els meus amigatxos davant de Pedro, quina serà? Causar-li por. És més, pànic. El pànic és com una por que no podem controlar, ens fiquem bloquejats. El normal és que Pedro en aquell cas, davant de quatre nois, amb la porta tancada, i amb tot el que li he fet, Pedro surti a becar-se plorant. És veritat o no? Sí. I a lo millor s'haurà sentit tan malament, que a lo millor no ve de mal poder. Perquè no tindrà ni ganes. Perquè dirà, ostres, si demà què em passa? Tornaré a veure aquells nois que em faran això. Què serà el següent? I és més, ja no solament és el dolor físic, si em deien em fan mal, però és el problema que tinc mental al cervell, la tristesa del cor, de sentir-me malament, humillat, sí? Despreciat per aquella actuació que li va passar el dia anterior. M'enteneu? Sí, m'aneu entenent? Sí. És més, i jo, me fico a mi d'exemple, eh? I jo no sentiré pena per Pedro. Després de tot el que he fet, me dona igual. Aquell no va pegar res més, és un rarito. És un xico rarito, me dona igual. Quan pitjor se sentirà, més tranquil me sentiré jo. Sí? Per tant, la meva intenció realment no és bona, és dolenta. Sí? El temps, el que parlàvem, no són casos puntuals. Vale, Javi, quants casos fan falta? 4, 5, 10... Cada cas és diferent. A lo millor, no té per què passar tot. No podem, no solament a lo millor, explicar l'exemple de Pedro, igual. Un altre dia, vale? Un altre company. Com et dius? Dragos. Com? Dragos. Dragos. Dragos? Sí. Vale, doncs imagineu-vos que a lo millor a Dragos, un dia, jo, també, més gran que ell, doncs vindré un dia, ostres, si tornarà a classe, i l'hauré llevat el compàs, no sé si gasteu els compassos, o rotuladors, això és per a mi, i no li digues res a ningú perquè te pegaré. Ja el millor Dragos, perquè jo som més gran i el tinc amenaçat, no dirà res. Un altre dia li llevaré l'escutxe, un altre dia li menjaré el bocata i se quedarà sense esmorzar. Arribarà un altre dia i el millor, mentre està fent pipi a l'asseo, li tancaré la porta i no podrà sortir. Lògicament, aquella persona o aquelles persones que estan agobiant el vostre company de classe o la vostra companya té que ser de la mateixa classe o del mateix col·legi. No me val, si quedo amb els amics o a les amigues, agafar unes xutxes al morillo peste i a lo millor m'he barallat amb una amiga o un amic. No, és que m'he favorit. No. Té que ser de gent del col·le o gent de la classe. Sí? Arriba un moment que la víctima deixa de ser ella mateixa. I ara us ficaré un exemple. Per ara què tal? Està molt callat, eh?
Sí, està molt seriós també. També vas estar aquí, portes des de primer també? Sí. Sí? Vale, quan això variant a tots? Sí. No vos escolto, sí o no? Sí. Muy bien. Ja que vos cau superbé allà, no? Sí o no? Sí. No vos escolto. Sí. Muy bien. Vos cau superbé perquè segur que és una xica que se porta fenomenal. Vale. Pues imagino, pues vale, des del primer, coneixem Ariadna, és amiga de tots, vale? Ostres, potser tenim alguna coseta d'Ariadna que no... Ostres, això d'Ariadna, bueno, pues com tots, cada un és com és i mos tenim que respectar. Hi ha coses que m'agradaran més o menys, igual que de mi, vale? Llavors, partint d'això, passa primer, Ariadna no falta al col·le, és supercontenta, una xica que té els seus amics, les seves amigues, treu les notes, ha passat la primera avaluació de segon, també, tot aprovat, però arriba la segona avaluació i Ariadna suspèn 5 assignatures. Ostres, només. I sabeu alguna cosa d'Ariadna? No? Estarà contenta o no sabeu. Vale. Però bueno, ara arriba el mes d'abril i el mes de maig i Ariadna, quan està aquí, és un exemple, eh? Vull que us vingueu. Ja no parla amb ningú. Ningú, no vol saber res de ningú. Ella ve aquí, fa les seves coses, no atén al professor o a la professora, dibuixa, està callada, comença a plorar, no sabeu per què, comença a cridar. És la que coneixeu abans? No. És la mateixa xica físicament, però és diferent, veritat? Sí. Pues així és com se pot sentir una víctima de bullying. Perquè si tot el que hem ficat d'exemple als altres companys passa a ella, al final ella canviarà. Perquè tot el que li està passant al col·le és negatiu, molt negatiu.